abans que catalans, som propietaris. I propietàries. Quan tinguis la caseta i l'hortet, m'avises que pico més al jo. Una mica més de moral, una mica més de decència i madura, sap? Si vols, ens casem. Ja m'he casat 3 vegades. No es pot fer altra cosa. Alto, señores! Orden y compostura! Calma, Pepe, calma!